Ortega Monasterio neix fa 100 anys a Santonya. De ben petit perd pare i mare i dels 8 germans, uns van a parar a Girona. Va ser una tragèdia familiar i llavors ens vam escampar, ens vam anar a Girona. La seva amiga Anna Reixac el recordava cantant a la catedral. Quan a la nit de Nadal cantava aquella cançó tan popular nostra, ses blanques manetes petites com són. Jo tenia una veu maca quan era petit i cantava força bé. És feliç, però esclata la guerra, passa als Pirineus, se'n va a Daia i després a l'Acadèmia Militar. Passarà per l'Àfrica i acabarà a Jaca. A la pastisseria de Cheto era un tertulià molt ben considerat. Va crear l'himne del 1 de Mayo. I a més de per la música, va impressionar particularment el gènere femení. He visto un hombre tan guapo, tan interesante, y en el momento lo veo que está entrando. Bueno, ligava sin querer. M'agrada molt la neu, la muntanya, i llavors vaig ser el fundador, amb 4 capitans més, del que ara és l'Escola Militar d'Alta Muntanya. Passa per Puigcerdà i aterra a Menorca. Amb un dia com avui, tan especial... A Menorca composa per Los Parranderos, que anys més tard li retran un emocionant homenatge. Per tots vostès, i molt especialment per als familiars del nostre estimat mestre, canten Los Parranderos. I finalment arriba a Palamós. A les tavernes els pescadors la fan petar. Ortega Monasterio para l'orella. A Can Xivarri, en Pitu, l'observa. Era un home que li agradava molt escoltar, escoltava com aquella gent xerrava, una cosa i l'altra, i jo sempre el veia que ell anava escrivint, anava agafant apunts. I allà, a Cal Xivarri, va composar El meu avi, El meu avi. el meu avi,